Garzas, en català, agró. Bé, aquest exercici, el primer que hem de fer és fer el dibuix. Fixeu-vos la diagonal tan gran que fan els dos pics dels agrons o de les garzes. Una vegada tenim fet el dibuix, el que fem és fer una reserva. La reserva aquesta l'he fet amb una targeta i amb l'haca de reserva. Podeu fer més o menys ordenar tota la part aquesta dels joncs que hi ha al darrere. Ordenat em refereixo en el moment de fer la reserva. Jo en aquest cas he fet dues reserves. Una primera per deixar blancs, tal com veieu aquí, i una segona per deixar uns tons una mica més beixos, o sigui que no siguin tan blancs, vaja. Per què? Perquè si us hi fixeu, les ales de les garzes són molt blanques i el fons també és clar. Aleshores és una manera de diferenciar una mica dos clars, donant-li llum per la part dels blancs, fent aquesta primera reserva, però després fent una reserva un punt més fosca perquè se'n separi del blanc dels ocells. Bé, aquestes reserves les farem amb dos materials. Per una banda, la part del darrere del fullatge l'he fet, com he dit abans, amb la targeta, però després farem servir el pinzell de reserves, normal. És un exercici una mica lent de resolució.
per tota la part del treball aquest del fullatge de les herbes i també una mica pels ocells, que si més no, no són complicats, però no estem massa acostumats a fer aquest tipus d'exercicis. Veieu, ja he fet aquí una primera reserva i ara estic fent la segona reserva. El to no es distingeix gaire perquè està tapat la part dels blancs, però el to ja he posat una mica de beix, un to una mica trencat, i ara estic fent aquesta segona reserva. S'ha de veure molt la herba del fons. Continuem implementant el color. Serà fonamental perquè se'ns desenganxi els ocells de la part del darrere del fullatge, sobretot en les reserves dels blancs que hem fet. Aquí no es veuen perquè encara tenim la reserva, i posar punts foscos. Això farà que se'ns vingui de cop i volta endavant. I hi haurà un moment, que no trigaré molt, a haver de treure la reserva, perquè si no es fa un embolic i no s'acaba de veure bé quin serà el resultat. Veieu, ja estic començant a posar una mica els foscos, que faran que se'n desenganxi una mica les figures.
Ara és el moment que començo ja a treure totes les reserves per poder veure exactament què és el que tinc blanc i a quins colors després he de treballar i he de reforçar més. Ja he dit abans que més que un exercici complicat en si és un exercici entretingut, perquè hi ha els detalls dels ocells, tota la part del ramatge del darrere que és entretingut, les reserves. Ara és un exercici que al final és agraït. Agraït de color, sobretot m'ha agradat una mica aquest tema pel color i la forma que normalment no estem acostumats a tractar amb elements com ocells o animals.
Els foscos, com he dit abans, ens faran de seguida donar-li volum. Per poc fosc que li poseu, veureu que ràpidament farà que se'ns desenganxi la forma de l'ocell del fons. I també els clars, però quasi més en aquest exercici els foscos.
Bé, ara comencem a fer tota la part del reflex de l'aigua. Jo aquest exercici l'he escurçat per la banda de baix, perquè el format de la fotografia i el del meu paper no coincidien. I aleshores he preferit treballar millor tota la part del fullatge del darrere, que és el que més m'agradava, que els nenúfars, de primer terme. Si voleu fer-ho tot, el que heu de fer és fer més estret el paper, i aleshores us hi cabrà amb la mateixa proporció. En aquest exercici ara és directament amb pinzell. Amb pinzell, doncs, anar col·locant una mica, o sigui, fer a l'inrevés que hem fet abans. Agafar i amb el pinzell, doncs, anar treballant tota la part del fullatge, però ara amb aquesta vegada per fosc i no com a reserva que hem fet a la banda de dalt. A la banda de dalt el que ens ha quedat és per blancs i en aquesta banda d'aquí, de baix, serà per foscos.
I aquí tenim el resultat final. Espero que us hagi agradat.